fa 400 anys, 2 d'octubre, concretament de fa 400 anys, de 1609, van eixir de novel·la expulsats ni més ni menys que 2/3 de la població d'aquell temps. 1.500 persones aproximadament, per el mero fet de que la seva arrel era morisca, perquè suposadament practicaven la religió musulmana, un acte que actualment seria incomprensible, però que desgraciadament va passar fa 400 anys. L'Ajuntament de Novelda no pot quedar-se insensible davant d'aquest tema tan dramàtic, i crec que és el tema més tràgic de tota la història del País Valencià, i per tant de Novelda, perquè Novelda va reixir 1.500, però tot el País Valencià va superar els 100.000, sobre 125.000. Per tant, alguna cosa havien de fer. Sabeu que es va crear una comissió a l'efecte, de la qual formaven part persones de Novelda, experts en el tema, o si més no, estudiosos del tema. Jo vull agrair des d'aquí públicament la seva participació en tots els actes que hem organitzat per commemorar, diguem-ne, entre cometes, aquesta efemèride, ja que més que una commemoració seria un homenatge, no?, a aquestes persones que desgraciadament han tingut d'abandonar el seu país i el seu poble. Entre les qüestions que anem a abordar durant aquests mesos, obrim amb una, jo diria que magna exposició sobre els moriscos del sud valencià, sobre els moriscos de les nostres terres, de com vivien, de què vivien, què feien, etc. etc. És una exposició que ha estat durant 3 mesos en el Museu Històric d'Elx, ha estat exposat, i que els comissaris dels quals han estat una persona d'Elx i l'altre comissari és de Novelda, concretament Carmel Navarro del Monte, un historiador novelder, que, bueno, que s'ha interessat moltíssim per el tema dels moriscos, que té moltes qüestions publicades al respecte. I aquesta exposició, pues, anem a tindre la sort de poder contemplar-la en Novelda a partir del dia 15. El dia 15 és el dia que s'inaugurarà en la Casa de Cultura. No cabrà tota, però sí quasi tota. Anem a tindre la sort de poder contemplar, pues, des de documents, no solament de Novelda, sinó també d'Elx, de Crevillent, d'Alde i de Petrer, d'Asp, és a dir, dels pobles de les valls del Vinalopó, on hi havia moriscos, que eren la majoria. Aquesta exposició, a més de la possibilitat de veure-la per lliure, les persones que vulguin anar, que jo aconsello que vagin perquè és magnífica, a més, podrà veure-se d'una manera guiada. Hi haurà personal especialitzat per tal de fer una visita guiada, la qual oferirem als tots els centres escolars de Novelda i també a les associacions i entitats d'aquí del poble, no?, per tal que puguem veure-la d'una manera molt més millor, no?, d'una manera millor acompanyat d'una persona que ja ha fet aquesta exposició guiada i que per tant pues, saben de què va la cosa. No? I la finalitat és, en fi, donar a conèixer la població i sobretot també als escolars, pues, de com vivien aquestes persones, què va suposar per al País Valencià i per a Novelda l'expulsió de tota aquesta gent. Imagineu-vos l'actualitat, que al voltant de 20.000 persones foren expulsades del poble. Pues seria la mateixa proporció de lo que va passar fa 400 anys. En Novelda es va quedar i tota la comarca pràcticament despoblada, va tindre que produir-se una segona repoblació i va tardar almenys un segle en tornar als nivells de l'economia conforme estava abans. A més d'aquesta exposició, que torna a repetir, s'acabarà el dia 7 de novembre, estarà per tant durant quasi 3 setmanes, no,
un mes aproximadamente, del 15 de octubre al 6 de noviembre, un mes, y las visitas guiadas sí que serán durante 15 días, del 26 de octubre al 6 de noviembre. A més d'esta exposició, a la qual convidem a tot el món que vulgui assistir, hi haurà una altra exposició paral·lela en Gómez Tortosa. Esta exposició està dedicada a la ciutat que va acollir a tots aquests habitants de Novelda de Zapatistes. És la ciutat de Tlemcen, com sabeu, hi va haver una expedició per part de, tant institucional com per part del director de Betània i de l'equip de Betània, i les fotografies que van fer en aquests llocs per on van estar els moriscos, tant el desembarco en Oran com el posterior trasllat a Tlemcen, que va ser la ciutat que va acollir els moriscos, pues, se farà una exposició fotogràfica que, com tots sabeu, va fer Ramiro Verdú, i aquesta exposició estarà del 12 al 29 de novembre en el Centre Cultural de Gómez Tortosa. I finalment també s'està ja treballant en un monogràfic, un quadern de la Mola, que estarà dedicat monogràficament al tema dels moriscos. En ell intervindran les veus més autoritzades de la nostra ciutat i més enllà de la nostra ciutat, de la universitat, sobre l'expulsió dels moriscos i el que va significar per a la nostra ciutat. Tinc al meu costat a José Luis Pellín. Vull dir que sense la participació de l'Arxiu Històric de Novelda això era segur impossible d'organitzar tal i com s'ha organitzat, i ell és la persona que més i amb més coneixement de causa us podrà parlar de com s'ha gestat aquesta exposició i de què és el que ens presenta aquesta exposició pormenoritzadament al poble de Novelda. La idea d'aquesta exposició dels moriscos va estar aquí en la Casa de Cultura a partir del dia 15 d'octubre, va sorgir d'una idea del comissari que estava a Barranca, en Navarro, que és comissari allà en l'exposició d'Arts, i bueno, va ser aprenentitzat de passar a la Novelda, i bueno, des de l'Ajuntament i la Secretaria de Cultura van començar les gestions per aconseguir-ho, i al final van pegar un acord i ens porten tota l'exposició, més el que comentem a Centre de Novelda. Bàsicament l'exposició tracta des de l'expulsió, arranca des de l'expulsió i ens conta el procés de l'edicte del rei d'expulsió i el que va passar després. L'embarcament a les costes africanes, on van arribar i què va passar amb ells. Després, en un segon bloc, ens parla de la memòria de solidaritat, que és que ens pregunta qui són expulsats, o sigui, els moriscos, qui eren els moriscos, de quina societat venien, què societat tenien, qui eren socialment, i sobretot ens parla de la destrucció de la memòria islàmica, dels moriscos, i dels conflictes que hi havia entre cristians i moriscos. Altra part de l'exposició és persones en col·lectivitats, que és que ens parla demogràficament de la mobilitat, i sobretot de costums i sobre la vida de la llengua, de la llengua era el valencià i l'aran. I l'última part, que és la que ens capa en una altra exposició, és l'Ús de la Terra, que ens parla, del punt de vista de la societat agrària, ens parla dels fruits, de les artesanies, del comerç i tot el que va al voltant del camp. També l'exposició està ideada perquè el visitant vagi per cada bloc, tinga la seva idea, després junte la idea que no és de general i falla la seva pròpia reflexió sobre la reflexió i els moriscos i el que va ocorrer en ells. Cada un saca la seva conclusió o la seva idea, està clar. És a dir també que en l'exposició els documents venen de l'Arxiu d'Elx, de Guillem, d'Ars i sobretot de Novelda. En Novelda, a part dels que van ser exposats en Elx, anem a incrementar més nombre de documents, però considerem que és el lloc idoni per a fer-lo. I també vull puntualitzar que els documents que van explorar-se, tenim la sort que en Novelda, en l'Arxiu Històric, conservem entorn a 9 documents en escritura àrab,